Hola, hola a tots! En este vídeo parlarem de com es van expandir els regnes cristians de la part oest de la península. L'oest, esta part d'ací. L'altra és l'est. Perdona, Per estudiar esta part del tema caldrà tindre alguns conceptes geogràfics més o menys clars. Que va per l'examen, no? No, va per a que pugueu estudiar el tema per a l'examen. Anem allà! Geografia bàsica de l'oest de la península Ibèrica. Al nord trobem la serralada cantàbrica, una serralada amb muntanyes molt elevades que superen els 2.000 metres. Home, 2.000 com estos tampoc ne són tants, No sé, bro, mira tu mateix. Tenim el riu Miño i al sud de la cordillera el riu Duero. El sistema central, que és una serralada prou elevada, i al sud el riu Tajo. Al sud del Tajo, els Monts de Toledo. I després, el riu Guadiana. La Serra Morena, així. I més al sud, el riu Guadalquivir. Bro, te n'has passat, no? 4 cordilleres i 5 rius? 5 serralades, perquè al sud del Guadalquivir estan les serralades bètiques. I en les serralades bètiques està la ciutat de Granada, que va ser la darrera ciutat musulmana que hi va haver a la península Ibèrica. Però l'afició bètica no està en Sevilla. Betis és el nom que els romans li van donar al riu Guadalquivir. Ei, però no van ser els musulmans els que li van posar Guadalquivir al riu? Sí. De fet, Guadalquivir significa el riu gran. Aleshores, els romans no li van poder posar un nom al riu Guadalquivir perquè el riu Guadalquivir encara no es deia Guadalquivir, no? Ho reconec, esta vegada m'has guanyat. Però anem a l'expansió. Tot comença l'any 722 a Covadonga, en la serralada cantàbrica. Allí s'havien refugiat els nobles cristians en una cova. La cova d'Onga, no? No, la cova de Covadonga. Literal que no entenc res. Hi haurà un enfrontament que us diuen que va ser batalla, altres no, en el qual guanyarà Pelai. Amb l'ajuda, això sí, de la Mare de Déu. Y un día, del que no me olvidaré mientras me acuerde, ella me apareció. Es diu que va ser Pelai qui va fundar el regne d'Astúries, però tota esta història està envoltada de mites que poden ser realitat o segurament inventats. El que sí que sabem és que les terres al sud de la cordillera cantàbrica van ser abandonades per els seus repobladors musulmans, perquè, por lo que sea, no els van agradar massa. Esto es una mierda. Era el que actualment coneguem com Galícia i la Vall del Duero, que van ser repoblades per els cristians d'Astúries durant el segle IX, que no es van queixar tant de les terres com els musulmans. Me da igual, me encanta. I l'any 910, la capital del regne passarà d'Oviedo, que estava al nord de la serralada, a Lleó, que estava al sud de la serralada. Toda la tierra que baña la luz es nuestro reino. I el regne d'Astúries passarà a dir-se Regne de Lleó. Les fronteres s'estabilitzaran i en la part més oriental del regne de Lleó, en la zona que actualment ens situaríem entre Cantàbria i Burgos, es crearà el comtat de Castella. Que és el filial del Madrid. Veus? Ja està suspès. El comtat de Castella s'independitzarà del regne de Lleó al llarg d'este segle de la mà d'un noble al que li diuen Fernán González, al temps que es convertia en una terra de frontera plena de castells. Ah, Castella vol dir terra de castells, no és perquè siga el filial del Madrid. Altre negatiu que t'emporta, veus, tu? Ala! El segle X no va començar malament per als cristians, que l'any 939 van aconseguir creuar el Duero i conquerir la ciutat de Salamanca. Salamanca, tierra mía. Però poc després, Abdelrahman III consolidarà el califat de Còrdova i apareixerà la figura d'Al-Mansur. Ese no era el del tambor? Eixe mateix. Al-Mansur, o Almanzor, protagonitzarà tota una sèrie de ràtzies contra els territoris cristians. Esta batalla va a ser para cagarse. Recordeu les ràtzies? Ràtzies. Són incursions contra territori enemic amb l'objectiu de causar terror i arreplegar botí, la qual cosa va obligar als regnes cristians a pagar unes pàries al califat de Còrdova. Pàries! Les pàries són uns tributs que pagaven uns regnes als altres, primer els regnes cristians als musulmans i després els musulmans als cristians, a canvi de no ser atacats. Aquí os traemos el tributo exigido.
como quien somos, cumplimos. No s'ha fastidiado. Y si no cumplís, la guerra. Els regnes de Castella i Aragó es crearan l'any 1053, quan Sanç III de Pamplona dividisca el seu regne entre els seus 3 fills. De Sanç III parlarem en el següent vídeo, però heu de saber que a principis del segle XI el regne de Pamplona va ser el més important dels regnes cristians de la península ibèrica. A Ferran I li va deixar Castella, que va ser proclamada regne. A Ramir I li va deixar els comtats aragonesos, que també foren proclamats regne. I a García III li deixarà el regne de Pamplona, que passarà a dir-se regne de Navarra. A cada mono le tocan 1 y 2 plátanos. A partir d'ací, Castella i Lleó es dividiran i s'uniran en diverses ocasions. Mi hijo Sancho será nombrado rey de Castilla. A mi hijo Alfonso le entrego el reino de León. ¡Estáis dividiendo el reino! Esta es la voluntad de Dios. Una d'aquestes divisions va tindre lloc després de la mort del rei Ferran I, que va desencadenar en tota una sèrie de guerres entre els diferents regnes cristians. En aquestes guerres va destacar la figura d'un guerrer molt important, Rodrigo Díaz de Vivar, el Cid. Mira, si li van posar el mateix nom que l'avinguda. El Cid va ser un mercenari que va actuar i va lluitar segons li convenia a ell. Per exemple, va ajudar al rei musulmà de Saragossa per a lluitar contra el comte de Barcelona, que era cristià. Bé, tots aquests embolics entre lleonesos i castellans s'acabaran l'any 1230, quan les dues corones s'unisquen sota el regnat de Ferran III, creant-se així la Corona de Castella. No confondre corona amb regne, dient corona quan un rei, un sol rei, governa diferents regnes, val? En la part més a l'oest de la península ibèrica, el noble Alfonso Enríquez, l'any 1143, aconseguirà que Portugal s'independisse del regne de Lleó, naixent així el regne de Portugal. Tot això coincidirà amb el debilitament d'Al-Àndalus, que estava dividida en desenes de regnes de taifes. Això facilitarà la conquesta de Toledo l'any 1085. La frontera al llarg del segle XI es situa al Guadiana, però l'avanç cristià es frenarà en sec. La causa serà l'entrada en la península dels almoràvits l'any 1086, i ja en el 1145 vingueren els almohades. Por la compra de una almohada le regala otra y también las fundas. Rechaza imitaciones. Cervital Relax se fabrica en España. Llame ahora mismo. Recuerde, 2 almohadas por el precio de una. Així les coses no es va poder avançar molt fins l'any 1212, en què tots els regnes cristians d'Europa acudiren a la crida per lluitar contra l'Àndalus i s'enfrontaren als almohades en la batalla de las Navas de Tolosa. ¡Victoria! ¡Victoria! ¡El enemigo corre hacia Medina! ¡Victoria! Els almohades foren derrotats i a partir d'ahir tot va anar molt ràpid. Còrdova va caure l'any 1236, Múrcia el 1243, Sevilla el 1248 i Portugal va ocupar tot el seu territori actual l'any 1249. En el 1250, apenas 40 anys després de les Navas de Tolosa, tota la península ibèrica estava ja en mans de regnes cristians, excepte el regne nazarí de Granada, que va ser conquerit per reis catòlics, per Castella, l'any 1492. Tomad las llaves de mi ciudad, que yo y los que estamos dentro somos vuestros. ¡Ostras! Ja estaven gravant. Jo pensava que els mòbils en càmera eren més moderns. Au! Fins al pròxim vídeo.